Salutacions cordials en nom d'editors.cat. Com ens agradaria veure'ns les cares presencialment i no pas a través d'aquest vídeo, però bé, ara ens toca ballar aquest ball. Us agraïm sincerament el fet que hagueu continuat l'activitat del Premi Llibreter. Activitats com aquestes són més necessàries que mai. Són temps complexos per tothom, però especialment per la cultura i la literatura i per la lectura. Però també aquestes activitats són més necessàries que mai. Per això, perquè són més necessàries que mai, per la nostra tenacitat i capacitat de treball, perquè estem acostumats a remar contra vents i perquè jo crec que som forts i no ens deixem vèncer per la por, per tot això crec que ens en sortirem. I com bé diu en Rafael Vallbona, l'escriptor, perquè un poble o un barri necessita un forn de pa i una llibreria per ser poble o per ser barri. Per tant, ànims i força!